ja som en directe al plató. Avui tenim a l'alcaldessa de Calella, la senyora Montserrat Candini. Senyora Candini, molt bon dia i bon any, que no ens havíem vist encara. Bon dia a tothom i molt bon any, que tant de bo que aquest 2021 sigui com a mínim 10.000 vegades millor que el 2020. Va pensar en algun desig en concret quan va fer el raïm el dia de les campanades? Miri, la veritat és que el primer que vaig pensar és tota la vida que has anat dient salut, no? I crec que aquesta paraula cada vegada té més sentit, no? Per les raons evidents, no? I vaig dir salut i prosperitat. I la paraula prosperitat, que més d'una vegada l'he dita també, jo crec que mai com ara té el sentit que té, no? Que és que tothom ens vegi molt bé, que la vacuna realment arribi a tots els indrets, arribi a totes les persones, que tinguem una capacitat de confiança com a ciutat i com a societat, i que ens en puguem sortir, i a veure si tant de bo que en el mes de maig, en el mes de maig, juny, doncs comencem a veure una miqueta aquella Calella nostra, que malauradament aquest 2020 ha desaparegut tant. Vostè ha sigut crític aquests últims dies amb el ritme de vacunació, no només vostè, i teníem el doctor Llibre aquí a la ciutat, que és un dels principals investigadors, estan al darrere de trobar el remei de la Covid, i també va ser molt crític amb el govern per al tema de l'agilització del poc ritme que fins a dia d'avui té la vacunació, que és l'única cosa que pot salvar vides i que pot recuperar una miqueta l'economia, no? Sí, més que res vaig fer una reflexió que sorprèn, no? És evident, doncs, que si sempre hem anat esperant la vacuna, no? És evident llavors que els responsables dins dels departaments, que no passa, pel nivell més alt, sinó perquè hi ha altres, lògicament, altres alts funcionaris que tenen cura de tot el que és aquest tipus de logístiques, que no tinguessin preparat una logística molt més, amb un engranatge que garantís, doncs, una ràpida vacunació. Clar, 8.000, que era la dada d'aquell dia, concretament, 8.000 per setmana, per 52 setmanes que ens en surt, no? Vull dir, esclar, ens surt 300 i pico mil, que no recordar, no? Doncs si som 7 milions i mig, doncs, de catalans, quan acabarem, no? Que trigarem, doncs, 4 o 5 anys. Estic convençuda que tot això es anirà corregint amb el temps, però sorprèn, sorprèn que, jo estic convençuda que aquells que han de preparar la logística, el que té que veure, diguem, amb el que és la distribució, no té res a veure amb els que estan treballant, els impactes, la capacitat de resposta davant, l'hospitalització i tot el que representa la pròpia pandèmia des del punt de vista del virus. És un altre nivell que sorprèn que no s'hagi fet prèviament perquè en el minut zero tot això estigués preparat. Disculpeu-me, teníem alguns problemes amb l'emissió Facebook, em diuen que ja està solucionada, molt bé, perquè tenim molts seguidors a través de Facebook, la gent ens estava veient a través de la pàgina web, però ja ho tenim solucionat. Alcaldessa, vostè també, per cert, tanca les llistes del PDeCAT. En aquest sentit, li voldria demanar si creu que votarem o no votarem el 14F. Aquest matí la cosa no estava massa clara. I si en el cas de que puguem votar, on ho farem a Calella? Perquè no s'ha aconsellat que es faci a les escoles, no? Jo, la meva percepció, és una percepció personal, és de que crec que el 14 de febrer no hi haurà votacions. Jo crec que és molt important fer cas dels epidemiòlegs que ens han guiat tant, que són al cap i a la fi els que tenen tota la informació i són els que ens acaben, donant tot l'assessorament sobre com en sortir-nos, doncs, d'aquesta pandèmia, i ens estan dient que els indicadors són elevadíssims, i no únicament això, sinó que les properes 3-4 setmanes, que pràcticament ja arribem en plena campanya i a les vigílies del propi 14 de febrer, segons diuen, hi haurà una pujada molt i molt gran, no? Jo el que dic, és evident que ho dic a títol personal, el meu nas, que no té cap valor, el meu nas diu que no, que jo crec que sincerament que es posposaran. I quan es pugui votar, en el cas de Calella, tenint en compte que no s'ha aconsellat fer-ho a les escoles per al tema de no fer córrer el virus en espais que ara per ara són molt segurs, que són les escoles, on es faria, Calella? Tenen espais ja reservats? Sí, ho estem acabant de treballar, i ja informaríem, però és evident que seran espais lo suficientment, ventilats, i lo suficientment amplis que pugui permetre una votació com cal. Alcaldessa, tornant a temes locals, aquesta crisi sanitària i econòmica molt difícil de gestionar també des de l'administració, molt, jo crec que segurament és amb el que més
amb el pitjor que s'han trobat, no?, els que ens governen, i que han deixat unes xifres d'atur doncs molt esfonsades, en el cas de Calella també. Sí, sí, evidentment, clar, cal recordar que nosaltres, bàsicament l'economia productiva, el producte interior brut que tenim, gairebé el 85% el representa la suma de turisme, restauració i hostaleria, no? Per tant, és una petjada enorme, no? El 85% nosaltres hem vist aquest 2020 com hotels que no obrien, els que obrien només 3 setmanes, una quarta part, i a més, evidentment, les raons de la mobilitat, el nostre turisme està molt basat en la internacionalització, perquè és un turisme que, diguem, que s'allarga en el temps, que s'allarga, diguem, està molt desestacionalitzat, no és únicament un turisme del mes de juliol i l'agost, per sort, sinó que és un turisme que el tenim molt poc, però en tenim per Nadal, i en comencem a tenir ja bastant març-abril fins pràcticament tercera setmana del mes de novembre, no? Com que aquest això està basat bàsicament doncs amb la internacionalització, lògicament la manca de mobilitat ha comportat això. Malgrat tot això, no? Jo crec que i ho hem fet nosaltres en aquest temps de, diguem-ne, de xoc, no? Vostè ho deia, no? Hi ha hagut un xoc perquè no estem avesats, no estàvem preparats per a veure, doncs, una ciutat com la nostra i tantes altres, però cadascú parla de la seva, absolutament paralitzada, no? Però malgrat això, nosaltres des de l'equip de govern hem tingut claríssim que lògicament, que havíem de combatre, hem treballat en 4 eixos bàsics, no? Atenció als més vulnerables, atenció a ells, als sectors econòmics, el tercer eix doncs també amb la línia del que jo ara li explicaré, sectors culturals i esportius, i el darrer treballant a l'espai urbà, que sigui, diguem, en el seu conjunt. Què vull dir amb això? Doncs hem volgut donar una senyal claríssima de que malgrat la pandèmia i les conseqüències gravíssimes que hem tingut, Calella no pot parar i Calella no podia parar. I tan aviat com de manera prioritària, evidentment, ja l'he dit, els més vulnerables, els sectors econòmics, ajudant tot el que hem pogut, no? Però tan aviat com, diguem-ne, hem tingut tota l'estructura de, diguem-ne, d'ajuda, de suport, i això ha anat avançant, el que hem fet és, doncs, això, no parar, no estem en condicions de deixar-nos portar pel desànim, ens al contrari, i en aquest sentit hem tirat endavant moltíssims projectes que en el moment que vostè cregui, jo vull explicar perquè ens vegi la maduració, no és la voluntat de fer-ho, sinó que hem aprofitat aquest context tan difícil per anar avançant molt en projectes que són de transformació de ciutat importants. Em parla d'aquests dos últims projectes anunciats, l'ampliació de l'hospital i el centre cívic. Li vull preguntar una cosa, alcaldessa, perquè vostè, en moltes entrevistes que jo li he fet, vostè sempre ha parlat de tancar el cercle. És a dir, tots els anys que vostè fa que està a l'alcaldia, com que eren necessaris per aquell projecte de ciutat que vostè, en el moment que va arribar a l'alcaldia, havia imaginat per Calella. Aquests dos anuncis, tant el centre cívic com l'ampliació de l'hospital i la modernització de l'hospital, tanquen aquest cercle del que vostè ha parlat en diverses ocasions? En forma part, no únicament, després explicaré altres projectes, però sí, jo crec que en forma part, és evident que l'hospital, no? L'hospital és una notícia molt gran, molt important, i jo crec que Calella cada vegada és més capital. I què vull dir que Calella cada vegada és més capital? Ara parlo de l'hospital, però de moltíssimes altres coses, no? No és que algú ens digui que som capital o no, sinó és quan nosaltres com a ciutat som referents de molta gent i fa que molta gent ens vingui a veure. Per exemple, tot el que hem fet amb programació cultural. No, ja no és una infraestructura de la magnitud i d'una inversió tan important com és l'hospital, que és importantíssima, i que per tant això lògicament també és capital, sinó per exemple, doncs això, no? Aquesta programació cultural, aquest cicle cultural, aquesta temporada permanent de tot el que té a veure la Sala Mozart, bé sigui el cicle Gaudí, bé sigui el fòrum, tot això ha fet que en moments de dificultat enorme que alguns podien pensar o ens podien deixar portar pel desànim, perquè certament l'impacte és enorme, nosaltres ens al contrari. Atenció prioritària als més vulnerables, suport a les estructures econòmiques i alhora com recuperem a l'ànim col·lectiu. I per nosaltres l'ànim col·lectiu, entre d'altres coses, és que la gent pugui percebre
que la maquinària segueix, que la maquinària segueix. En part del centre cívic, el centre cívic també és una qüestió, al nostre entendre, no l'única, n'hi ha diversos, però força important. Important per què? Perquè ho portàvem en el programa electoral, com tots els partits, i sobretot perquè és allò de la paraula donada, no? Quan nosaltres ens presentem a les eleccions, el que hem de poder demostrar és que allò que hem dit que faríem, si no són circumstàncies enormement difícils, es completa amb la paraula donada, no? Si a més tens l'oportunitat, com hem tingut l'oportunitat, cosa que inicialment no hi comptàvem, que és que doncs la Fundació Germanes Saula Palomer ens venen a negociar sobre què podem fer amb aquest edifici del carrer Església, aquí és on sí que també es tanca el cercle de l'oportunitat amb la necessitat. I d'aquí és on el centre cívic, que serà una pinacoteca molt important, però que serà un centre cívic. A banda d'aquests dos anuncis tan importants d'aquestes últimes setmanes, entenc pel que vostè em deia ara, assistirem a alguns anuncis més importants per a la ciutat? Bé, moltes de les coses ja les hem dites més o menys, però el que vull dir és no dir-les, sinó que ja estan encaminades, no? Quan nosaltres diem que tirem endavant com a prioritat el cobriment de la segona fase de la Riera Capàspera, no pel fet de dir-ho sembla que ja estigui fet, però que vol dir que hem prioritzat i ho hem fet quan? En el projecte que en aquests moments de desànim col·lectiu hem seguit treballant. Quan nosaltres, per exemple, doncs diem el tema de les obres de la Muntanyeta, malgrat el context de la dificultat, lògicament amb el confinament total això no va poder ser possible, per tant s'ha endarrerit una miqueta el calendari, però tothom que pugui veure-ho ha pogut veure que no ens hem deixat portar, diguem, pel desànim, sinó ens al contrari, anar fent cobriment i cobriment. Sí que li puc dir quelcom que potser és més novedor. Vostè ja haurà vist que ara, tot just ahir, ja començava la maquinària davant de l'Hospital 2, o sigui, de l'aparcament. Exacte. En aquesta primera fase de tot allò que té a veure el jaciment arqueològic, però que portarà més enllà, que ho hem explicat moltes vegades, doncs digui el tema dels 144 aparcaments, però la part dels 2.800 metres quadrats de sòl, que diguem que ens han cedit, inicialment era, com vostè sap, que nosaltres havíem apostat per donar-ho a CatSalut. És evident que no cal, perquè l'hospital supera, l'ampliació de l'hospital supera molt amb tot això, però sí que ja li avanço ara que farem doncs uns pisos assequibles a l'entorn d'uns 31-32 pisos assequibles, en el qual hi haurà uns 20-21 pis per gent jove i 10-11 pisos, hem d'acabar de fer el treball dels metres quadrats i tot, per gent gran. A pisos assequibles no vol dir pisos socials, sinó que vol dir pisos amb uns lloguers assequibles, en lloguers assequibles, però que sempre hi ha dos segments de la nostra societat, que és la gent jove i la gent gran, que en circumstàncies en algunes vegades compartides i en unes altres no, la gent jove lògicament li costa molt poder accedir doncs al lloguer també, al lloguer, i aleshores aquí serien pisos de lloguer assequibles que pogués permetre que en un període de temps em pogués fer, diguem-ne, un període de 4-5 anys fins que s'acaben estabilitzant més, perquè possiblement després ja fan, un impàs fins que llavors ja, diguem-ne, consoliden una família més gran i possiblement ja necessiten altres espais. I per la gent gran, no? La gent gran què vol dir? Bé, pot ser una parella sola o bé pot ser una dona o un home sol, pisos absolutament, diguem-ne, accessibles, pisos amb totes les facilitats i que formen part d'una comunitat intergeneracional, que creiem que és molt important, és molt important, i també per facilitar, doncs, moltes vegades la gent gran viu en unes cases que tampoc tenen les condicions, d'habitabilitat per les dificultats que tenen quan una persona ja té una reduïtat, una mobilitat molt més reduïda. Seran pisos municipals? No sé si es diu d'aquesta manera, o hi ha l'incasol per mig, o com ho faran això? No, seran pisos, promoguts per part de l'Ajuntament, promoguts per part de l'Ajuntament, i en tot cas amb uns esquemes, amb unes bases, que siguin les que la pròpia agència de l'habitatge ens digui que són les més adequades. Em diu vostè que hi ha, de fet, hem assistit que en el pàrquing hospital 2 ja no s'hi pot aparcar,
perquè ja comencen les prospeccions arqueològiques. Ja hi ha permís d'obres, alcaldessa, per començar aquesta obra, aquest aparcament soterrat, la construcció, en aquest cas, del centre comercial i els pisos? Ja hi ha un permís d'obres entrat? Ara està en la fase, diguem-ne, d'exposició pública. Sap que això són uns calendaris concrets, un cop passat diferents tràmits, i tan aviat finalitzi l'exposició pública es donarà el permís d'obres. Mentretant, aquest aparcament queda inhabilitat i es posen els cotxes en l'espai Toica, no? L'aparcament de Can Toica. I alguns altres més, si em permet. Sí, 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 però em refereixo al Toica com a zona nova d'aparcament, que és un aparcament gratuït. Sí. Ara per ara. Sí, sí. Ho serà sempre? No ho sé. Per la no rotació de les places, clar, clar. No? El Toica té exactament el mateix tractament que tenia en tot cas a l'Hospital 2. Per tant, diguem, en fi, hi ha una part que és gratuïta i una altra part que és diguem, amb tractament de gesvia, que és absolutament molt econòmic, els diners, absolutament econòmic. Sap què passa? Que una cosa és en el mentrestant. Ara estem en aquesta fase en el mentrestant. Sí. Un cop vaig evolucionant les obres, diguem-ne que tot el que és la política d'aparcaments, que també la política d'aparcaments sap que això s'ha d'aprovar mitjançant el Consell d'Administració de Gesvia, doncs aleshores el propi Consell d'Administració acabaran aprovant quin és el model, en tot cas, el model dels aparcaments, quina quantitat, on estan ubicats. Però en el mentrestant aquest, nosaltres sí que hem habilitat doncs, dos aparcaments, el que dèiem Toica, que són 55 places, i la Riera Capàspera, que hi ha 180 places. Mentrestant, no construeixen l'aparcament de Can Saleta, que des que es va signar el tema de les obres, han de passar 6 mesos per començar a posar la primera pedra de l'aparcament de Can Saleta. Estaríem ja al voltant del mes de maig? A veure, anem a pams. A la pregunta de que en algun moment es deuria, escolti, quan comença i van calcular 6 mesos, vol dir perquè evidentment ha d'haver un projecte, evidentment és un projecte que s'ha d'aprovar, a partir d'aquí doncs s'ha de posar un concurs, quina és l'empresa que ho treballa, i a més a la recerca, diguem-ne, de tot el que és el finançament. Tots aquests processos s'estan fent. Tots no estan finalitzats, sí que preveiem que en aquest període maig, juny, però que tampoc no depèn únicament de nosaltres, pensi que nosaltres el que farem també, lògicament, és demanar, diguem, un finançament, vull dir, per part també Gesvia ha d'aprovar també la part de, diguem, del finançament. Tot això són uns calendaris, calendaris que lògicament s'han de cobrir. Jo sí que prevec, sinó que no ens passi res, però prevec que entre el maig i juny ja podem començar a tenir com a mínim les primeres cates de treball intern i després ja començar amb tot el procés. Entre l'hospital i Can Saleta hi ha la pensió universal, em sembla que es diu. Sí. Ens han arribat algunes veus de que allò caldrà expropiar-ho. Ens ho pot confirmar vostè, alcaldessa? Jo preferiria, si em permet, que com que aquí hi ha privats afectats, i tot això requereix diguem, tot un tràmit administratiu intern, doncs jo preferia en tot cas que quan ho tinguem tot el procés finalitzat, li poder-li donar els detalls de com ha quedat tot, de com ha quedat, perquè certament el fet de la bona oportunitat de l'ampliació de l'hospital comporta també una complexitat gran des d'un punt de vista, diguem, de l'execució. Estem a aquests timings, és evident que es necessita espai, i que aquesta pensió d'una manera o altra quedarà afectada, però permetin que en quedi aquí per respecte amb les persones que diguem-ne que és un privat, no? I per tant hem d'acabar de parlar amb ell. Una construcció del pàrquing de Can Saleta que afectarà el pressupost municipal, quan el capítol de pressupostos, alcaldessa, per quan el pressupost d'aquest 2021 estaven pendents d'unes partides que havien d'arribar, és l'última informació que teníem? Sí, bé, de fet nosaltres sempre havíem aprovat el pressupost en el mes de desembre, sempre preparat ja per l'inici de l'any, però com que
per part del govern de l'Estat van prometre 3.000 milions d'euros pel conjunt de tots els municipis de l'Estat espanyol. Això nosaltres, a partir de la informació que se'ns dona, ens representava pràcticament 1.400.000 euros, a més, uns diners que els podíem, diguem, invertir o posar en despesa corrent. Clar, nosaltres, diguem, que hem preferit esperar el, diguem, si arriba o no arriba això, per, diguem, estabilitzar el que representa els comptes, no? De despesa corrent hem gastat moltíssims diners, com es pot imaginar, perquè hem intentat donar solucions davant d'un problema, una solució, és la nostra filosofia, i ja està. Ara bé, nosaltres ara sí que ja no podem esperar més, no ens agrada, i jo promet que en tot cas, o l'última setmana de els últims dies del mes de gener, o els primers del mes de febrer, ja ho portaríem al ple, els pressupostos. Prèviament hem d'informar els partits polítics i lògicament també donar-los aquest treball que a l'espera, per això tan in extremis, de si venia o no el diner, també per part del govern de Catalunya, també es va dir d'injeccions importants que també no han arribat, com que cap dels dos governs estan arribant amb injeccions importants, ara sí que veiem que ja no podem esperar més i estem fent els números, estem intentant quadrar els números de la manera que podem. Convocarem els partits polítics, els hi traslladarem tota la informació que tenim, que és el que tenim, i un cop aquí convocarem el ple. Això li volia preguntar, si es reunirà amb tots i cadascun dels portaveus de les forces de l'arc plenari. Sí, com hem fet sempre, hem fet sempre. Aquest any és evident que és un any molt diferent, per les raons que tothom sap i per les raons i pel que jo també he explicat. Ho hem fet sempre, i en tot cas, espero que les propostes que facin siguin propostes, diguem, pragmàtiques, des d'un punt de vista de, atès a les circumstàncies que tenim i que estem, no? Vull dir, i com sempre, a la disposició per compartir, doncs, diguem, propostes, tant de bo que no algunes, sinó que moltes les puguin compartir molts, i si no, doncs, serà difícil, perquè certament nosaltres haurem de tirar endavant amb el que tenim, que com tothom es pot imaginar, és de molta dificultat, perquè nosaltres aquest pressupost d'aquest any proper encara és més difícil que el de l'any 2020, perquè l'any 2020 teníem, diguem, la taxa turística i teníem els romanents, no? Clar. Ara aquest 2021, els romanents pràcticament, doncs, diguem, ja pràcticament gastats i sense taxa turística, i amb una previsió, i tant de bo que sigui el més aviat possible, amb una previsió de que a mitjans d'aquest any s'activi l'economia, per la qual cosa també es pot activar un munt d'esdeveniments que tradicionalment nosaltres hem tingut aquí a casa nostra. I no únicament això, sinó que en funció del mes que s'activi l'economia i s'activi les possibilitats de fer esdeveniments culturals, esportius, etc., aquells mesos que tradicionalment en altres anys s'havien fet també esdeveniments importants, si els podem recol·locar en l'últim any, en l'últim mig any, ho farem. Per tant, com pot veure, la motxilla molt carregada, i molt carregada amb la voluntat, i insisteixo, de no caure en el desànim, de generar confiança, que tothom pugui veure que tornem a ser la calilla que érem, no? I a fer feina. Em diu vostè que es reunirà, com sempre han fet, amb els portaveus de l'art plenari. Hi ha bona relació, alcaldessa? Li pregunto perquè què passa en els plens últimament, que sempre hi ha alguna picabaralla. Això és perquè la política és molt passional, perquè forma part del rol polític, o perquè passa alguna cosa? Jo crec que dues coses, al meu entendre, jo hi ha intervencions que en el ple que no reconeixen les persones quan vostès desenxufen. No les reconec. No? Perquè el tarannà és molt diferent. El tarannà amb un camí de doble direcció, no? Jo entenc que en els plens, doncs, cal, aquest possiblement, doncs, diguem, aquesta enfatització en la defensa de les pròpies propostes, no? I això ho entenc, però hi ha vegades que certament es dona una sensació de baralla constant que no existeix en la relació més a curt termini. És a dir, que quan s'apaga la càmera... Jo crec que és una enfatització que forma part, diguem-ne, de que han acordat fer el paper de l'enfadós.
no? Fer el paper de l'enfadós i d'aquest quejío constant, no? Que si manca de transparència, això és absolutament fals, que si no responem, això és absolutament fals. Vull dir, tenim el 99% de tot el que pregunta es responen. Una altra cosa és que on es volen confondre, i volen confondre a la gent, en què puguin fer un prec, no? Un prec, que si aquest prec no fas el que ells diuen, llavors resulta que no, això vol dir que no està contestat. No, un prec és un prec, però si és un prec que no forma part sobre allò que es demana, sobre el teu model de ciutat, no ho tiraràs endavant, perquè si a més de debò creuen que és important, que ho transformin en emoció, que ja ho fan amb altres coses, m'explico. És a dir, que aquí es fa una miqueta de trampeta, no? Però bé, jo entenc que bé, que suposo que és una estratègia d'intentar, doncs, diguem, fer-se veure a partir, doncs, una miqueta doncs, d'aquesta cançó de l'enfadós, no? I que a vegades sap greu perquè trobo que haurien de, diguem, de fer propostes molt més positives, perquè expliquen molt, fixi's una cosa, expliquen molt de dir, escolti, nosaltres volem ajudar. Els comuns estan governant Espanya. Ni una sola esmena als pressupostos de l'Estat. Si volen ajudar, que presentin esmenes i haver portat diners a la nostra ciutat. Zero. Esquerra va aprovar els pressupostos, que jo ho avalo, com ho va fer el PDeCAT. Però zero esmenes. I, per tant, zero diners, zero euros. Clar, una cosa és, diguem-ne, l'escenificació davant de la càmera. Nosaltres, alcaldessa, volem ajudar. Nosaltres, alcaldessa, cregui'm, preguis. Però, clar, és que a l'hora de la veritat, vostè... No, perdoni. Amb aquelles coses que podem compartir, o compartir a mitges, que nosaltres ja entenem que, diguem, el diàleg i la negociació passa també, doncs, per un camí entremig, ja ho entenem, això, no? Però quan realment tu tens una eina tan potent com són els pressupostos de l'Estat, tan potent. Nosaltres, quatre diputats, Partit Demòcrata, quatre diputats, i hem aconseguit humilment el que hem pogut aconseguir, però ho hem aconseguit. Uns comuns. Clar, els comuns contínuament, no? El regidor Tejada, contínuament també el regidor Joé, dient que nosaltres volem ajudar, volem ajudar. I són incapaços de presentar esmenes, fins i tot per coses que possiblement ells creiessin que era prioritari i potser nosaltres no tan prioritari. Per tant, quan realment es vol demostrar que un vol ser útil, es demostra amb aquestes coses. L'altre, jo crec que és un paper... al meu entendre, de l'antiga política, però en tot cas, escolti, cadascú faci el que cregui. Però en política s'avança fent feina. I fent feina vol dir utilitzant totes les eines que tens. I totes les eines que tens són les que tens en aquests moments. I és així. Per tant, comuns estan en el govern, vicepresidència, etc, i Esquerra, com PDeCAT, van aprovar els pressupostos, cosa que jo, en fi, crec que és com per on s'ha d'anar, però cap dels dos van presentar ni una sola esmena en benefici de Calella. Bé, això jo crec que em sap greu, però crec que té tota la raó vostè quan diu què passa en els plens, no? Per això a vegades ja com la gent s'acaba desconnectant de la política. I jo ho entenc, perquè si la cançó de l'enfadós, és, no? És, diguem, és la manera de, diguem, de defensar quin model de ciutat tens, és lògic que la gent el que fa és desconnectar. La gent s'acaba desconnectant, però també perquè els plens són eterns, alcaldessa. Mm. Són molt llargs. Sí. No hi hauria manera d'escurçar-los o de fer-los més periòdicament, com demanen algunes forces polítiques? Nosaltres ens sembla que fem el que toca per llei, que és un cop cada dos mesos, i estem convençuts, a més, de que si ho féssim més sovint també ens omplirien d'emocions, de coses que moltes vegades no té res a veure en el dia a dia de la governança de la nostra ciutat, no? Perquè l'objectiu moltes vegades no és aportar emocions que acabi beneficiant això, la nostra ciutat, traslladar els problemes que es pot interpretar, que existeixin i que de ben segur que
moltes vegades hi són, i que acabi a la fi, acabi beneficiant els nostres conciutadans, sinó que moltes vegades hi ha mocions d'aquestes que responen més a argumentaris específics, dogmàtics i molt ideològics de determinats partits, i estic convençuda que el que farien és omplir els plens d'aquest tipus d'emocions. Alcaldessa, permeti'm 7 minuts per arribar a les 11. Encara tinc un parell de temes que volem abordar. Què passa amb l'espai del Salicru? Han enderrocat ja l'escola Salicru? Allò és un espai municipal? Sí, sí. En principi s'havia parlat, recordo, d'habilitar-ho com a zona d'aparcament provisional fins a arribar a fer-hi una zona lúdica. Què hi faran allà? En principi, de ben segur que el que acabarà sent és un aparcament. O sigui, major capacitat d'aparcament. Ja a part del que tenim, d'aquelles que he mencionat abans, major capacitat d'aparcament, i jo crec que és el que, sobretot perquè entrarem en un període, diguem, de la ciutat tensionada, a la que comenci les obres, doncs, de l'hospital, i això requereix de tenir la major capacitat de bossa d'aparcament arreu de la ciutat. Llavors ja s'haurà, per més endavant, lògicament, ja tindrem l'aparcament de Can Saleta, l'aparcament de Can Saleta, que els últims estudis ja ens situa a pràcticament 400 places, 400 places, no 300 com dèiem inicialment, que eren prudents, ja ens situa a 400, i com ara això, doncs, anar treballant, doncs, amb la voluntat aquesta, de tenir una, diguem, una bona planificació amb diferents bosses, i lògicament aquest terreny és absolutament òptim per poder fer una bossa important. El pensen habilitar en un període breu, aquest aparcament? Sí, sí, pràcticament aquest estiu ja estarà pràcticament habilitat. És un aparcament també gestionat per Gesvia, de pagament, serà zona blanca? Serà zona blanca, en principi. Permetin que, és que vull respectar una miqueta, diguem, el que és el sí del debat del Consell d'Administració de Gesvia, amb el que també debatem des del punt de vista del govern municipal, per tots els indicadors que tenim i per tota la feina que tenim, en principi seria zona blanca, aquest concretament, no altres, però vull respectar en tot cas el debat en el si també del Consell d'Administració de Gesvia, doncs, en definitiva, les conclusions que puguin acabar aportant. Es mantindrà l'aparcament Toica o és provisional ara mentre duren les obres de Can Saleta? Perquè això és un espai municipal o el tenen llogat vostès? No, aquest és un espai que és d'una administració de l'Estat espanyol, i per tant el que es tracta, doncs, lògicament, és que en aquest mentrestant ho entenen perfectament, però fer una sessió definitiva ja hi posen més problemes. Bé, com que jo sóc de les que crec que, i porto com a exemple el tema de l'hospital, de les que crec que les negociacions s'han de ser, diguem, amb molta mà esquerra i tenir molta paciència, jo em quedaria que és un aparcament del mentrestant, sense renunciar en el temps a que puguem trobar una bona entesa amb l'administració de l'Estat. Es mantenen els aparcaments de Can Gener perquè en principi la construcció ens ho va confirmar el promotor, està aturada. Està aturada, per tant, tot això es manté exactament igual. Deia vostè, tornant a l'estiu i als esdeveniments, en aquest cas esportius, la Volta confirma primera etapa a Calella. Confirmat. L'edició número 100, confirmada. Confirmat. I també l'Ironman a finals d'any, si Déu vol, no? Confirmat. Sí, sí. Jo aquí és, sobretot en el tema de... perquè sé que la Volta no ho comparteixen tant, però aquí sí, amb el tema de l'Ironman, m'agradaria que per part dels partits polítics de l'oposició entenguessin, per les raons que he donat abans, no?, que serà un any, des del punt de vista econòmic, molt difícil, no? Tothom que sàpiga, per poc que sàpiga de matemàtiques, tothom, no?, sap que és, lògicament, ens hem gastat pràcticament tot el que teníem, i sort que teníem una, diguem, una bona motxilla en aquest sentit. Hem donat tot i més en els recursos, tant per les persones com pel sector econòmic, que fa que arribem a un 2021 molt difícil des del punt de vista econòmic. Però com que no volem quedar-nos, diguem, que ja no tinguem la pandèmia, tenim la vacuna, però tindrem, diguem, un ajuntament mancat absolutament de recursos i que no pugui ser capaç de donar alternatives de normalitat i de nova capitalitat com ho estem sent, doncs, home, hi demanaria una miqueta d'aquest sentit
de confiança i sobretot que vegin que ja de la volta ja entenc que potser no participaran, nosaltres sí, perquè sobretot pel que fa al tema de l'Ironman, que puguem disposar de tots els diguem els recursos necessaris, perquè a més serà un Ironman molt potent de 5.000 i pico de triatletes. Concentra les dues curses, no? Concentra les dues curses de 5.000 i pico de triatletes, doncs que puguem tornar a ser la Calella que és, amb una bona injecció per tota l'economia productiva, pels restaurants, pels comerços, pels hotels, i per tant que quan aquells dies passegem per Calella ja pràcticament se'ns hagi esborrat el malson del 2020 i tornem a recuperar que passem del 2019 al 2021. Quines ganes de veure-ho tot obert una altra vegada, eh? Tant de bo. Alcaldessa, ens queda un minut. Alguna cosa molt ràpidament que jo no li hagi preguntat? No, en tot cas, que quan jo parlava de que lo important és seguir treballant i sobretot això, no caure en el desànim, dir que tenim endavant doncs el centre cívic, el que jo li comentava doncs de l'Aldi, els pisos assequibles per joves, les robes a la muntanyeta, la sala Mòssar també farem una inversió important, l'auditori de Can Saleta, que no ho he dit, sí. L'auditori amb 140 seients també, doncs d'aquí un mes i pico ja és la realitat, i en fi, el carrer Sant Pere també, fem un altre tram del carrer Sant Pere. Bueno, ja tenim l'excusa per tornar a l'acomiadar d'aquí, doncs d'aquí unes setmanes, alcaldessa. Demostrar que mentre hi ha problemes també s'ha de seguir treballant. Gràcies, senyora Candini.